aquesta setmana entrevistant a Marià, jove olotí de 23 anys, que amb la selecció espanyola ha estat subcampió d'Europa i subcampió del món en aquesta darrera temporada. Aquesta vegada ens expliques una mica com t'has involucrat en aquest món? Bueno, fa jo des dels 7 anys que monto a cavall, i els quan tenia 13 anys jo estava aquí a l'Hípica d'allà baix a Bona Vista, Olot, i jo jugava, muntava a cavall i jugava a bàsquet, i ens van venir des de l'Hípica, ens van dir si volíem provar a fer horseball. Vaig pensar que era la unió perfecta i m'hi vaig enganxar. I ara, des d'ara, aquesta serà la temporada 10 que jugo a horseball. Què és el horseball? El horseball és un esport equestre, és una barreja d'hípica, de bàsquet i de rugby. Vale? A hípica perquè evidentment vas sobre un cavall, bàsquet perquè tires a una canasta i rugby perquè hi ha molt de contacte, val? Tant amb cavall, cavall contra cavall o persona contra persona. Tu si vols robar la pilota a l'atacant, com a defensa, tens que acostar amb el cavall, i assaltar a robar-li la pilota si li vols robar. Tu com a jugador de horseball, quines són les qualitats que consideres que són necessàries per jugar aquest esport? Primer de tot has de saber muntar cavall, val? No pots jugar a horseball sense saber el bàsic per de muntar cavall. Llavors necessites elasticitat, resistència, una mica de força, perquè tens que estar tot el rato equilibrant-te sobre el cavall, val? Equilibri, tens que, per recollir la pilota, baixes i tornes a pujar sense caure del cavall. Bàsicament això. I quines són les qualitats per ser-hi un campió? Bueno, suposo que moltes hores. Val? Jo, tot i ser un esport amateur, entre entrenament meu físic i entrenament del cavall, unes 15 hores setmanals ja les dedico. Sí que en un esport d'alt rendiment 15 hores poden ser poques, però amb aquests nivells que estem és suficient. Sobretot això, hores, entrenament i bàsicament això. És un esport minoritari actualment. Com feu vosaltres per poder-se moure tant en transports, ja que heu de transportar cavalls, com econòmicament? Les jornades d'una jornada de horseball no es fa com els esports normals, que jo jugo contra un equip i vaig a casa seva a jugar i després ell ve aquí, sinó es fan 12 partits en una sola jornada amb una hípica, val? I van 24 equips i es juga allà. D'aquesta manera els costos d'arbitratge, d'organització i tot és més fàcil, d'acord? Llavors nosaltres, per moure els cavalls, ens movem o amb camions o amb remolcs portant els cavalls fins allà. I econòmicament, tema patrocinadors, això no en tenim cap, i cadascú, cada jugador o cada club s'ho ha de pagar de la seva butxaca. I aquí aquest esport a la Garrotxa, concretament, com ho trobes en participació? Aquí la Garrotxa està una mica estancat. Jo vaig començar fa 10 anys, ja hi havia un equip que es van plegar tots, i amb el Club Horseball La Garrotxa, que el vam fundar quan jo vaig començar, els pares i els entrenadors, ja farà 10 anys que està aquí a les instal·lacions del Centre Hípic La Garrotxa. I ara actualment ja hi ha dos equips, un equip de cadets, de sub-14, i l'equip de primera divisió, que hem set tots els que vam començar, que hem anat pujant fins ara. Jo ara fa 3 anys que no estic aquí, que jugo al Club d'Equitació Esportiva Cardedeu, però m'hi sento implicat igual. Jo animo a tothom que vulgui saber més del horseball o intentar jugar-hi i tot, doncs que vingui aquí a dalt a Batet a preguntar i animar-se a jugar-hi. I quines són les teves somnis o les teves inquietuds per als propers temporades? Jo seguir aprenent i passar-m'ho bé. Jo jugo... No jugo per guanyar, per aconseguir èxits esportius, això és una cosa que et va vinguent. Jo el que faig és jugo per passar-m'ho bé. Jo en el moment que ja no m'ho passi bé jugant, hauré de plegar, perquè hi ha molts esforços, tant de temps com econòmics, que si no et surt a compte. Què esperes, quines són les teves expectatives de cares als propers campionats? Intentar fer
el mateix que hem fet ara. És molt difícil tornar a ser campió de Catalunya, més difícil tornar a ser campió d'Espanya. Ser el campió d'Espanya com a clubs vol dir anar a la Champions League, al campionat d'Europa de clubs, i un cop allà mai se sap, fas un partit bo, quedes fora, fas dos de bons, guanyes. Jo, l'objectiu del nostre club és ser a la pròxima Champions League i ser campions d'Espanya.